Així, des de l'inici de la jornada s'han tocat pràcticament tots els punts que motiven algú a posar en marxa algun tipus de projecte dins del context en el que vivim. Quan pretenem fer algo distinto a lo que n'hi ha o en la medida de lo possible, en la medida de les nostres possibilitats millorar-ho, atenem quasi a tot lo que així s'ha dit. Les persones, el territori, que la gent pugui tindre faena, que eixa faena representa un manteniment del mig ambient, millorar-lo si podem. Tenim en compte pràcticament tot el que així s'ha enumerat. Jo vaig a contar-los que quan decidís posar en marxa l'Associació de Servicis Rurals, jo venia del món de les cooperatives, a dirigir cooperatives, denominacions d'origen, els últims 10 anys, i això em feia veure que n'hi ha una sèrie de carències que probablement d'una manera un tant altruista i privada podien dur-se a terme. Claro, en les dificultats que tot això comporta. En el 2012 intento posar en marxa aquesta iniciativa que no és altra més que intentar posar en cultiu terres abandonades i intentar que les persones que per alguna raó no podien cultivar les seues propietats, donar-los una alternativa, bé oferint-los els servicis que ells pogueren necessitar o propiciant que algú que estigués interessat en prestar-los, posar-los en contacte i que els prestara. Quan tot això comença, m'encontre de manera lamentable, perquè és que ho tinc que dir. En primer lloc, agraït a la Mancomunitat, que és la segona volta que compta amb mi perquè expliqui aquest projecte. I és lamentable que altres organitzacions, altres mancomunitats, que quan algú intenta fer alguna cosa així, diuen, bueno, este d'on ha eixit, este, això pareix mentira, que en el que sap de camp. I tinc que dir-los que quan algú creu en alguna cosa així, la motivació és tanta que el dona un impuls que d'una altra manera no aconseguiries. Bueno, el fet de començar i proposar a la societat que es posaren en contacte amb nosaltres per si tenien unes terres que podien posar-se en cultiu, fa que per un moment se ho creguem més del que en principi ho teníem. Tinc que dir-los antes de continuar i passar a altres coses que no és fàcil. És molt complicat, entre altres coses, perquè no trobes l'ajuda necessària a iniciatives d'aquest tipus. És una pena, però és la realitat i jo m'agrada dir-la. En quan iniciem aquesta aventura i traslladem als diferents municipis que tenim aquesta intenció, podem posar terrenos en cultiu, podem crear llocs de treball, podem fer que aquest territori que està mig abandonat i que en cas d'un incendi seria un problema per a tots, podria ser un recurs per a que o el mateix propietari passat uns anys o gent d'aquests municipis que en aquests moments estaven al paro o gent que podia pensar, anem a veure si jo puc dedicar part del meu temps a cultivar això des d'una estructura que siga sostenible, doncs per almenys un jornal a la setmana puc tindre. No sé, eixa política d'anar per casa i de crear llocs de treball quasi sense moure's del poble, doncs que era possible. De fet, en aquest moment l'associació té alrededor de 2 milions de metres quadrats de superfície en contracte d'arrendament en 10 municipis de 3 comarques. I això, ja vos dic que amb moltes dificultats i amb molt poqueta gent que cregui en això. Per sort, sempre trobes, en aquest cas la Mancomunitat, inclús la universitat, ha tingut l'apoi de la universitat, sí, pareix mentira, que gent que té la teoria, perquè la veritat així s'ha dit, la teoria se la saben perfectament, que creguen en algú que intenta posar aquesta teoria en pràctica i traslladar-la a ciutadans. De fet, quan ja està establit tot això, va cultivant-se en la medida de lo possible
i dels poquets recursos que tenim aquests territoris, doncs hem pogut generar uns pocs llocs de treball de manera puntual en les temporades de recollida de fruta i de més, i vam pensar que per poder trasladar aquesta experiència a qualsevol que tinguera una xicoteta superfície de terreny que volguera cultivar-la ell, faltava alguna cosa. I aquesta cosa era, evidentment, la comercialització d'això que ell produeix. Perquè anem a veure, així ja s'ha dit antes que la majoria són minifundismes. No tenim grans finques, no tenim grans volumes de producció, i el problema venia quan tu t'encontres en aquesta xicoteta quantitat o bé de fruites, d'olives, de lo que fora, i què fes en elles. Claro, per això l'associació pensa i diu, anem a veure, si poguera posar en marxa una estructura comercial a la qual pogueren acudir sense ningú tipus de compromís i sense ser socis ni res de tot això, tot este grup de gent que s'ha decidit per qüestions que ara estan en el paro o per la raó que sigui o perquè aposten per l'agricultura i que estan produint xicotetes o grans quantitats d'algun cultiu, si podem crear alguna cosa al qual puguen acudir aquestes persones i vendre la seva producció i fer-la rentable, doncs seria interessant. Entonces, l'associació es posa en contacte amb la universitat i decideix i li pregunta què podria fer com a algo innovador i per generar una planta on es poguera manipular fruta i on es poguera comercialitzar. Per part de la universitat es parla de diferents opcions i una d'elles ha sigut la de crear una planta de GNL en gas crionitzat per a generar fred sense treballar en llum elèctrica, sinó que el sistema de fred necessari per a la manipulació i conservació de fruites i d'altres tipus de productes agrícoles, fer que això funcione en gas crionitzat. Claro, tots els projectes innovadors tenen, com lamentablement quasi tot, molts detractors dient que això no pot funcionar, que aquestes coses no poden funcionar així, i de fet puc dir-los que a dia d'avui la planta està en funcionament i que aquest any ja començarà a treballar en conservació i manipulació de frutes. Per tant, de tot el que s'ha dit i del que m'agradaria que es quedaren és que en el territori en què estem tenim possibilitats, tenim persones amb ganes de fer coses, tenim infraestructures, tenim autovies, estem prou ben comunicats. Ens falta a la majoria creure en això i sobretot i fonamental que algú cregui en nosaltres. Perquè la sensació de sentir-te soles, de fer-te dudar, probablement estigui equivocat, simplement perquè les estructures socials, la majoria d'elles, no creuen en projectes d'aquest tipus. I és molt dur dir això, però puc dir-ho perquè com estic vivint-ho, no és que m'ho invento, estic vivint-ho. Així que, com es dic, quan vulguin posar en marxa una iniciativa, quan pensen que això que estan pensant que pot parèixer descabellat, doncs, en fi, acudisquen a la universitat, acudisquen a la mancomunitat, sobretot aquesta mancomunitat a mi m'ha demostrat que es preocupa per la gent, es preocupa pel territori, es preocupa per les activitats. Poden dirigir-se a ells i dir-los, senyores, vull posar en marxa això. I ahir, per almenys, es diran, doncs mira, parlen amb aquesta persona o parlen amb l'altra persona que està fent alguna cosa igual o està fent alguna cosa paregut, i aquesta experiència la poden traslladar a les seues iniciatives. Clar, això, doncs, jo sé que es pot sonar un poquet raro, però la veritat, i per a concluir, es diria que hem aconseguit, des de l'associació, posar en marxa alguna cosa en el que ningú creu i que, sin embargo, està ahí. És una veritat, és una realitat i està funcionant. Entonces, per molt que puguem pensar és que el moment és molt complicat, no n'hi ha financiació,
en idees, en determinació, en la formació necessària i coneguent lo que on estan clavant-se, poden fer-ho funcionar. A mi em diuen Joan Carles Caldentell, són tècnic agrícola, també són docent de formació ocupacional. Els cursos que esteu fent ara, no? Donen cursos de jardineria i d'agricultura. Fica tierra para trabajarla, ¿vale? No sé si vos no recordeu que el eslogan de la reforma agrària era tierra para quien la trabaja, ¿no? Perquè nosaltres pensem que n'hi ha una reforma pendent des de fa quasi 125 anys en el camp, que és una reforma agrària que doni realment pues, lo que correspon als productors i a la gent que vol emprendre en el camp. Entonces, pensem que és necessari afrontar-ho, però des de una altra perspectiva, de que no poden haver, no es pot abandonar el terreny de cultiu. Val? Hi ha una situació actual en el nostre país que és la dependència i la vulnerabilitat del sector agrari. En primer lloc, hi ha polítiques agràries comunitàries que el que fan és favoreixer a les multinacionals de l'alimentació i als seus intermediaris en contra de les ganàncies dels xicotets i mitjans productors. Això ha produït, a lo llarg de que estan clavats en Espanya, en la Unió Europea, un recés en el sector agrari, en concret. No? Això seria, com es podia veure en concret, amb més quotes de producció. Bueno, recordeu que ens varen fer arrencar les vinyes, que ens varen fer sacrificar vaques perquè en la Unió Europea pogueren controlar la nostra producció. Pues això és igual a la pèrdua de la sobirania i de la riquesa del nostre país. No, fa poc, Alberto Chicote, no sé si ho haureu vist a la televisió, va fer per la nit un programa, el diumenge per la nit, només ha fet dos programes, que situava de on provenien els productes que estem menjant nosaltres. No? Per exemple, hi havia un producte del tema del sucre que ens exporten d'un país de Sud-àfrica i és per les condicions que aquí hi ha una prohibició de que no podem produir més del que ens diu la Unió Europea, perquè si no seríem autosuficients. Entonces, tenen que canviar moltes coses en la política perquè la agricultura no siga dependent, sinó que siga autosuficient. Ara mateix, de què és el que depèn el camp? Pues de les subvencions, perquè és una cosa molt triste. ¿Por qué se abandona el campo? Pues por varios factores, pero entre otras cosas es porque hay unos intermediarios y unas grandes empresas alimentarias, véase Carrefour, grandes corporaciones, que son las que marcan los precios de los productos. Los productores no tenemos realmente capacidad de marcar precios. Antes existían unas organizaciones que eran las cámaras agrarias. Yo no sé si alguien de por aquí se acordará de ellas. Pues entonces, ¿qué pasaba ahí? Pues se reunían los agricultores de la comarca y decidían el preu de la mella, ¿no? O anem a veure este any quin preu li fiquem a la cefanòria o quin preu li fiquem a les coses. Esto ya, des de l'entrada en la Unió Europea, eso se terminó. La capacitat de decisió de los productores se terminó drásticamente. Porque, claro, es una imposición desde arriba. O aceptar las normas que decimos nosotros o no salir. Después, cuando política de subvenciones, también hay mucho que decir. También se favorece más a los grandes latifundios que a los pequeños productores. Lo digo porque no sé si en el decálogo que ha propuesto Gabriel, entonces creo que estarán recogidas todas estas cosas, porque son cosas necesarias. El tema de la autonomía es un tema prioritario en el sector agrícola.
Entonces, lo que hemos detectado en Buscatierras, voy a hacer una presentación rápida. Nuestro proyecto nació en una acampada en el 2011, en una plaza del 15M, en una discusión entre gente que se dedicaba al campo, gente que se dedicaba a diferentes sitios, y se dijo, pues mira, el tema de las tierras se tiene que abordar de una manera seria, pero también se tiene que ver desde un punto de vista estratégico nacional. Entonces, entonces la idea esa, que la idea inicial que seguimos conservando en nuestro proyecto, lo que analiza es la problemática esta, y ver cómo podemos ayudar y a cambiar el asunto. Entonces, en primer lugar, ¿cuándo se produce el abandono de la actividad agropecuaria? Pues los factores principales, los económicos, pues el tema de que, claro, no es rentable, pues un deixe. Y al meu fill, pues, ¿qué es que ha pasado con el campo? Pues como ha dicho el compañero, en el sector más prioritario ahora mismo es el tema turístico, pues la gente se ha ido a trabajar a los bares, a Benidorm, o está buscando trabajo donde puede, porque la tierra no da, ¿no? Es lo que se dice, ¿no? Y es lo que ocurre. Entonces, el factor biológico, que las personas mayores se van, pues la gente se muere, se hace mayor, no puede seguir trabajando al campo, y claro, los hijos, al no poder atender al campo, hay un problema. Entonces, Marcos, que ha intervingut, estic canviant de llengua constantment. Jo vos faig així un poc... A mi com el tema de la llengua, és un tema secundari, lo principal és que mantengui. Vale. Entonces, el factor edafològic, el tema de que después de dejar tanto de tiempo, las tierras sin cultivar, se produce una erosión, se produce, vamos, las condiciones del suelo merman. Entonces, y luego están los temas climáticos, pues claro, ha habido muchos años que no ha llovido, las cuencas de muchos pozos después se han secado, ya no es unos terrenos ya no se pueden utilizar como de regadío, entonces hay un problema ahí. Entonces, hemos detectado que ha habido una iniciativa emprendedora, pues desde hace poco. Y es debido al factor de la crisis de la construcción, ¿vale? Pues al no haber empleo, pues la gente pues va buscando pues salidas para el tema de su situación alimentaria y su situación laboral. Si tenéis alguna pregunta, me paráis. Sí, Joan Carles. Me lo decís. Yo creo que estas jornadas tendrían que hacerse como muy con un contenido más como mucho más abierto para que todo el mundo pudiera participar, porque creo que es necesario. Seguro que vosotros tenéis ideas que nos podéis dar también a nosotros. Bueno, seguimos. Si entráis en buscatierras.com, esta es la página que tenemos ahora, ¿vale? No se ve gens bé. Hi ha 1, 2, 3, 4, 5 apartats i hi ha... la idea bàsica és el buscador de terres, no? Com funciona ara? Pues és un sistema informàtic, és un sistema més que res informatiu, i que funciona en formularis. Entreu i deixeu les vostres dades i a partir d'ahir pues, lo que intentem fer un coworking, però vamos, ara, lo que passa ara és que ara mateix ens hem marcat, hem ampliat la participació en la direcció del nostre projecte i en 2 mesos tindrem una pàgina web nova totalment diferent que ara la vos vaig explicar. Què és buscatierras.com? Pues és un buscador de terres i de recursos
y es una agencia de dinamización rural. ¿Vale? Yo será una forma profesional, será muy más accesible a motores de búsqueda y muy más personalizado. El buscador, ¿qué objetivo tendría? Pues en primer lugar, ficar en marcha las terres que salen de sus, crear y difundir sinergias y donar valor al trabajo en el campo. Vale. ¿Cómo funcionaría? Pues los propietarios que ofertaran las seves terres pues entrarían y les publicarían. ¿Vale? Habría una serie de fiches que podrías decir, mire, yo voy a alquilarlo, yo voy en venta en coworking o en la parcería, o lo que tú busques, lo que tú busques pero en las seves terres. ¿Vale? Después, los profesionales del sector que ofrecen sus servicios, por ejemplo, el señor de Llevay, mira, yo soy podador de oliveres y me voy a anunciar. Pues muy bien, pues vale, pues te entra y se anuncia como podador de oliveres. O por ejemplo, necesita, tenía una cuadrilla de, ahora que vendrá la sirera, pues son un grupo de gente que se conforma como una cuadrilla y volen fer recolección. Apuntem com a recolecció. Entonces, ahí pues, se tendrá en compte. ¿Vale? Después, persones o entidades que ofereixen mitjans. Pues un tractor, vull vendre el tractor. ¿Vale? Ferramentes. Jo tinc un invernacle que vull desfer de, que així me sobra. Pues vaig a veure, ahí si el puc clavar i el puc vendre. ¿Vale? Y así como va a vender, en alquiler, en venta, a lo mejor te interesa alquilar el invernadero, porque es una, resulta que es algo que va a hacer un experimento y no le interesa para mucho tiempo el invernacle. ¿Vale? Después, ¿qué pasaría? Serían las personas o entidades que requieren terres, anirían ahí. Las personas o entidades que requieren servicios y las personas o entidades que requieren mitjans per l'activitat. Pues ahí habría el señor que dijo, pues mira, yo tengo oliveres y necesito algo que me pueda dar esos oliveres. Pues mira, entra ahí y dice, pues mira, si es Pep, que estás apuntado ahí, pues mira, va a quedar desde aquí, o yo qué sé, o lo que siga. El tema es intentar hacer posar en contacte les persones perquè una activitat es fiqui en marxa. ¿Vale?